Al nostre projecte, Impuls de Comunitats Energètiques, hem desenvolupat uns materials comunicatius que serveixen per informar tant a la ciutadania com als departaments de l'Ajuntament de Sabadell sobre com constituir una comunitat energètica, com funcionen tècnicament, com es reparteix l'energia entre les diferents persones que hi participen, etc. Per fer aquests materials ho hem fet a través de diferents activitats de participació ciutadana que hem fet amb els veïns del barri de Can Puiggener de Sabadell i també amb diferents persones dels diferents departaments de l'Ajuntament. Inicialment la idea que teníem era de treballar directament en una única comunitat de veïns per tal d'intentar arribar a un projecte realment que es pogués realitzar. Però parlant amb l'Ajuntament, amb habitatge, ens van aconsellar d'invitar més persones i veure una mica l'interès que hi havia. I efectivament va haver-hi interès de diverses comunitats i llavors es van presentar presidents d'aquestes comunitats i alguns veïns i així vam fer unes sessions una mica més participatives i més àmplies, més obertes. Vam fer dues. La primera que vam fer va ser una mica explicativa a l'inici sobre què són les comunitats energètiques i en aquesta vam recollir tots els dubtes o les creences, les falses creences que hi havia, que n'hi havia moltes, i així vam fer una tornada un mes després i en aquesta sessió vam solucionar tots aquests dubtes. Paral·lelament també vam fer reunions amb diferents persones de diferents departaments de l'Ajuntament de Sabadell, una mica per poder conèixer quins eren els punts forts de cadascun a l'hora d'impulsar la proliferació d'aquestes comunitats energètiques, també per detectar una mica les febleses on calia que nosaltres reforcéssim amb aquests materials que hem desenvolupat i també una mica amb l'objectiu per part nostra buscar sinergies, veure on podien coincidir els diferents departaments per poder treballar conjuntament per impulsar aquestes comunitats energètiques. D'altra banda, vam realitzar aquest fulletó que està orientat principalment a la ciutadania i que té com a objectiu principal el de resoldre tots els dubtes que ens van sortir durant les reunions. Per exemple, i llavors hi ha preguntes i li contestem d'una manera més senzilla. També hi ha alguna informació sobre els costos i les opcions de financiació, sobre els passos que s'han de realitzar per implementar una instal·lació i una mica d'eina de presa de decisió per ajudar-les a decidir quina és la millor opció per la seva comunitat. També hi ha una part que explica també com es fa la repartició amb números senzills. Per altra banda, hem desenvolupat aquesta guia que està destinada a l'Ajuntament de Sabadell, que vindria a ser una versió ampliada dels fulletons on s'explica, a banda de què és l'autoconsum compartit i quines són les diferents modalitats, també hi ha un capítol on hi trobem diferents accions estratègiques que pot implementar l'Ajuntament per mirar d'impulsar les comunitats energètiques tenint en compte la visió i les necessitats dels ciutadans que hem recollit en les reunions prèvies. I res, volíem agrair al Germinador Social que ens hagueu donat la possibilitat de desenvolupar aquest projecte i aquest projecte ens ha ensenyat que encara queda molta feina per fer i que les barreres són més aviat comunicatives que no tècniques i que bàsicament cal apropar-se a la ciutadania per demostrar-li que realment és viable, que és fàcil, que no és una cosa complicada i en aquest sentit l'Ajuntament també pot tenir un rol per fer-ho possible.